m'has tirat la roba del tendedero o que el veí de sobre fa més que posar la música a les tantes, això sí. Però diré, home, és que té un familiar a l'hospital i jo el podria haver ajudat i no ho faig. D'aquest pecat que ningú es confessa. De tot el que podríem fer i no fem. Per què? Perquè no em dóna la gana. Perquè no estic prou atent. Perquè estic massa còmode. Llavors, el pecat hem de buscar aquesta dimensió més ampla. Llavors també comença la gent, bueno, que si és venial, que si és mortal. Tornem a no entendre el que és el pecat. Tan greu és d'una mentida com matar amb algú. És una falta d'amor. Sí que pots parlar de gravetat. Home, no és el mateix una mentida que matar una persona, no és el mateix. Però en el fons continua sent un atac al projecte de Déu. Continua sent un atac a l'amor de Déu. A gran escala o en petita escala. Jo per aquí us he posat tot això, no? Mortal, venial. Jo no feia aquestes distincions. Has estimat o no? Això és el que m'importa. L'has fet a grossa o no? Llavors el que has de fer és restituir aquest mal que has fet. No? El sentit de culpa. Ai, que dolent que soc. No. Som limitats. Ja no s'ha fet així i ens estima d'aquesta manera. Per tant, sentiment de culpa, de si has fet des de la teulada, tampoc. Bé, però són camins. T'esforces a tu mateix. La idea de trencament. Ens diu Jesús, ens diu... Bueno, s'ho demostra Jesús i ens ho diu Sant Pau. Res no es pot separar de l'amor de Déu. Ni tan sols el nostre pecat. Aquella lectura que de vegades utilitzem als enterraments. Què em pot apartar de Déu? La violència, la mort, la guerra, la fam, la noblesa? Res. Perquè Déu m'estimi. Jo no trenco. M'allunyo. Això sí. Ofendre, de bastant. No, jo puc ofendre a Déu. Puc ofendre el que tinc al meu mà. A Déu. Què puc fer jo? Gravetat, doncs bueno, unes coses sí que són més grosses que unes altres, certament, però en el fons continuen sent una falta d'amor. La brutícia, la indignitat, deixa't purificar per Déu. Quan anem al perdó que anem a ser rentats, a ser netejats de la pols del camí. Per tant, doncs, intentar sobretot transmetre això als nens. Un pecat és tot allò que fas que va en contra de l'amor. Quan tu al teu pare no li fas una abraçada, de certa manera estàs pagant-li a l'amor al teu germà, al teu pare, aquell que no ha posat al teu costat i que t'estima. Quan tu al teu germà, al teu company de classe, no li fas ni cas, estàs cometent un pecat perquè li estàs faltant a l'amor i a la caritat a l'altre. Quan veus algú que està passant necessitat i no fas res, estàs faltant a l'amor i al pecat. Per tant, ser capaços d'intentar explicar això. Perquè llavors serà més fàcil a l'hora de fer les confessions. Perquè si no és allò fer llistat i també el sentir que dolent que som. No, ets com ets. Ets limitat com qualsevol altre. A Moisès no entra a la terra promesa perquè desconfia de Déu. A Abraham també desconfia de Déu i té el fill amb Agar, amb la seva esclava, en comptes de la dona. David, que era tan meravellós, tan fantàstic, la lia amb Betsabé i moltes altres coses. I Salomó, tres quartos de lo mismo, Salomó més gros. Saúl, també, tres quartos de lo mismo. Profetes en moment també que desconfien. Jonàs mateix, no em dóna la gana de dir a Nínive que se salvaran, no em dóna la gana. Els mateixos sants, tots diuen, molt difícil això de ser perfecte. Sant Pau, només de pensar l'orella he fet el mal. Cau, qui som? A tornar a demanar perdó. Doncs tenir aquesta idea. I el pecat el que fa és trencar aquesta comunió amb Déu. És el del Gènesis. Érem amics, podíem parlar com podíem parlar amb el del costat, però perquè vosaltres heu trencat aquesta confiança, trenquem aquest paradís. Us heu allunyat i ara sou vosaltres que heu de fer l'esforç per tornar-vos a apropar a mi. Hem trencat la comunió, el viure plegats. Ara hi ha una distància que vosaltres heu posat entre Déu i la humanitat. Doncs intentar refer això. Llavors, partint d'això, un Déu que sempre està disposat a perdonar, i quan anem a demanar perdó, partim d'aquesta idea. Déu m'estimi. Jo no vaig a rebre una garrota, com el gos que va amb la cua entre les cames i amb tota putxada, que m'he cridat l'amo perquè he fet això i tal i qual, dona garrota.
Quan ens apropem al perdó, no ens apropem així amb por i ai, que me la pegaran, no. Vas a rebre una abraçada, vas a que et trenquin, vas a ser purificat, vas a sentir-te estimat, a rebre una abraçada, per tant, vés i alegre. A mi, tampoc caldria res, m'enteneu? Però és un moment per sentir-se estimat. Un Déu que sempre ens estima. Fer el que fem. I quan anem a demanar perdó és reconèixer la pròpia feblesa. No m'insulto. Sempre que ho intento, no m'insulto. I això no vol dir que sigui dolent. Senyor, no puc. Tira'm un cable. Ajuda'm. Quan anem a demanar perdó, anem a demanar això. No m'insulto. No sóc capaç. Per més que ho intento, no m'insulto. I Déu agafa, i com la dona adúltera, l'agafa, la intimitat, la rep pas, torna a casa. Tornem a començar. És també el demanar perdó un signe de reconèixer que necessitem de tu. Sense tu no puc. Ja et seria la teva lloga. Perquè tantes vegades que ho intento i tantes vegades que entrebus. Això dèiem en Ventura Pellegrí, l'home és l'únic animal que entrepussa més d'una vegada en la mateixa pedra, de tal manera que entrepussa la pedra, la torna a entrepussar i no content amb això, se l'emporta cap a casa, l'embarca i la penja a la paret. Per continuar entrepussant una vegada i l'altra. Doncs nosaltres som així. I Déu és conscient d'aquesta realitat. Sí que es demana que siguin perfectes, sigues el millor possible. No hi arribaràs. Salta tant com puguis. Vols que només salta un pa? Doncs salta un pa. Però salta. Jo t'ajudo. I a més, també quan demanem perdó, perquè ens parla de la nostra pròpia feblesa, també ens ajuda a entendre la feblesa de l'altre, en la qual ens ajuda a no jutjar l'altre. Aquest perdó de Déu que ens salva, i ens salva una vegada per sempre. Això ho diu, us podeu llegir la carta dels Hebreus. Jesús, sacerdot etern, el veritable sacerdot. Un Déu que és prou conscient de la limitació del món, un Déu que apareix i un Déu que salva. I ho fa una vegada per sempre. El seu sacrifici de la creu, ara que els divendres normalment s'han de fer el Via Crucis a les parròquies, ara que alguns vam anar al Sant Crist de Balaguer a fer-ho i ho farem el divendres sant, doncs recordar el sagrament de la creu, el sacrifici de la creu s'està recordant això. Jo he entregat la vida una vegada i una vegada n'hi ha prou. I no cal tornar-ho a repetir. El seu sacrifici és el sacrifici definitiu i veritable, i posa sacrifici en majúscula. Perquè és aquest sacrifici que ens salva. I aquest sacrifici no s'ha de repetir, s'ha de recordar i s'ha d'actualitzar. Ell, el que ens salva una vegada per sempre. I ja us he salvat a la creu, per tant no busquis la salvació, ja estàs salvat. No busquis el perdó, ja estàs perdonat. No busquis guanyar-te la vida, ja la tens. El que has de fer és gaudir-la i agrair-la. Per això, o sigui, és dir, el centre no soc jo, és Déu, és l'amor de Déu. Jo no m'he de guanyar res, és el que m'ho doni. Jo el que he de fer és agrair, correspondre, d'acord? Celebrar el perdó és viure donar gràcies a Déu pel seu amor infinit, pacient, misericordiós, que no es cansa mai i que no tanca mai. Obert les 24 hores del dia, tots els dies de l'any, tots els anys de la vida. Un perdó que a més el podem celebrar sols o en comunitat. I això de celebrar el perdó ho podem fer sacramentalment o no sacramentalment. I són dues coses diferents. Però les dues coses són un agraïment. Moltes vegades fem celebracions del perdó i no hi ha confessió. Fem posa un pecat allò, un paperet i després el cremanem. Normalment solem fer, no? Coses d'aquestes. Això és una celebració del perdó.
No és la celebració sacramental, però és una celebració del perdó, perquè estem celebrant com Déu ens estima i ens perdona. Reconeixem que ens hem equivocat i que som febles i celebrem que Déu ens acull. I no es fa fora, sinó que passa, passa. Més a dins, més a prop. Per tant, al catequesis, celebracions del perdó n'hi podem fer. I no sempre hem de fer una confessió amb el capellà. Això és el sagrament, és una altra manera de celebrar el perdó. Per tant, les celebracions del perdó n'hi podem fer sempre que vulguem. I de la manera que creiem convenient, sempre i quan representi això. Reconèixer la meva feblesa, reconèixer que m'he equivocat i demanar perdó. I sé que Déu m'estima. Quan nosaltres fem la nostra pregària personal, de certa manera també podem celebrar el perdó. Senyor, perdona, perquè avui us mirem aquell, tal, mireu això, avui he fet això altre i més enllà i tal. Senyor, perdona. Jo estic sent perdonat per Déu, no sacramentalment, que és una altra cosa. Però aquest perdó de Déu està sempre obert. I en l'Església ho celebrem de diverses maneres. En l'Eucaristia, mira que ens fem falta demanar perdó a l'Eucaristia. Entrem i només entrar, Senyor, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat, Senyor, tingueu pietat. I ara que és Quaresma, jo confesso de tot pot i no us he portat els germans i continuar perdent. Només entrar i demanem perdó. Sentim la paraula de Déu, fem el credo. Bueno, al Glòria també. Vos que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Vos que lleveu el pecat del món, acolliu la nostra súplica. Tornem a demanar perdó. Arriba la pregària eucarística, després de la consagració, tornem a demanar perdó. En el cànon, depèn, més amunt, més avall, sempre hi ha una paraula de perdó. El Pare Nostre, demanem perdó al Pare Nostre. Perdona les nostres culpes com nosaltres perdonem els nostres deutors. I la pregària que fem després a missa, també, si us fixeu en el que diu, també tornem a demanar perdó. A la pau és demanar perdó a l'altre. És reconciliar-nos. I just abans de combregar, Senyor, no sortim d'entreu a casa meva. Senyor, perdona, perquè no m'ho mereixo. Però el teu amor val més que no pas la meva indignitat. Per tant, vaig a combregar i gràcies. Pel teu amor, pel teu perdó i per la teva força. Aquest amor, aquesta celebració del perdó, doncs és una cosa que la podem fer comunitàriament de moltes maneres i llavors arriba la qüestió sacramental. Un Jesús que ens acull a través del sacerdot. I un sagrament sempre és un signe, és una celebració de l'Església, no és una celebració meva i del mossèn, és de l'Església, és un sagrament de l'Església, un sagrament públic, en el qual celebrem d'una manera especial i amb algun signe l'amor de Déu i la presència amorosa de Jesús. I en el sagrament del perdó és el sacerdot el que actua en nom de Jesús. I aquí és on els capellans moltes vegades fem més nostre que servir. Que moltes vegades, i com ho has fet, i quantes vegades, i per què, no te dic, us tornar a confessar la tia. Jo he vingut aquí que em facin un interrogatori, he vingut a demanar perdó i a sentir-me estimat. No que em comencin a olvidar la ferida. Ai, això com ho has fet, tal. Llavors, el capellà el que ha de fer és acollir en nom de Jesús. Aquesta acollida misericordiosa. Per això us he posat els textos. La dona adúltera, en la intimitat. No hi ha una lapidació pública de l'altre de... No. Tu i jo i que ningú ens senti. En Zaqueu, me vinc a casa teva, i soc jo que m'apropo a tu. Per tant, explica'm què passa. El fill pròdig, vinc a buscar-te, m'és igual el pecat que haguis fet, Déu t'estime, vine a celebrar-ho. En la Bíblia, en el Nou Testament, trobem això, com Jesús sempre el que fa és acollir. El sacerdot hauria de fer el que fa Jesús, acollir. I fer el que fa Jesús, que perdona i perdona, guarir. I nosaltres, quan donem aquest perdó, el que hem dit també és guarir l'altre, alliberar l'altre. Que l'altre, quan surti del confessionari i com sigui que fem el sagrament, no tenim per què fer-ho al confessionari, podem fer amb un banc de l'església o a la tauleta del despatx, o sigui, amb dos butaques xerrant l'un amb l'altre, que sigui un
abans i després, que tu quan surtis per la porta, surtis renovat, lliure i respirant. I te sentes estimat. Llavors aquí és la gràcia del capellà de turno, que hi hagi el que pugui fer millor o pitjor. Moltes vegades els mossens no l'han sentit. Llavors bé, això sempre ho coneixem, això és el que diuen tots els llibres de catequesis, els 5 passos per fer una bona confessió. Bé, parlem amb un llenguatge una mica més proper. Quan te vagis a confessar, vagis a demanar perdó. A mi això de confessar tampoc no m'agrada massa perquè té un tarannà una mica pejoratiu. Quan vagis a demanar perdó, primer t'has de revisar, i jo què he fet malament? Per tant, revisa. Revisa, però atenció. A veure, són nens, i arriben on arriben. Però si ho expliquem bé, llavors és més fàcil que quan són més grans ho puguin entendre. No es tracta que te vagis a confessar de quantes mentides has dit que li he pegat al meu germà i que al meu pare no l'he desobrit, perquè això ja s'imagina. Jo el que vull que confessis és per què dius mentides? O per què amb aquell li pegués i a l'altre no? I per què al teu pare no li fas cas? Perquè el que hem de confessar no són els actes, són les actituds que provoquen aquests actes. Doncs perquè tinc molt mal humor. Doncs això és el que has de demanar perdó. No és perquè l'altre l'has criat i l'altre l'has insultat i has deixat la teva paraula. No, el que t'has de confessar és que tens molt mal humor. I és el que has d'intentar arreglar. I tu, el que has de fer és demanar perdó perquè ets un còmode. I per això no besses els pares. I per això no fas la feina, etc. I per això no vas a tirar les escombraries, perquè sóc un còmode. Doncs això és el que has de demanar perdó. Llavors has d'ensenyar als nens que tu el que vas a demanar perdó és de les teves actituds. Què provoquen els fets que tu fas? Vull arreglar la tos. Bueno, molt bé, per què hem d'arreglar la tos? És que estic tossint molt rar. Vostè el que té és una pulmonia, té una infecció. El que hem d'arreglar són els microbis que té vostè dins el pulmó. Si jo li dono un jarabe per la tos, la infecció la tindrà dins. I el que vull és morir de la infecció. És el sagrament del perdó el que busca això. No que em demanis perdó de quantes vegades has dit mentides, quantes vegades has oblit els pares i quantes vegades estàs enfadat. No. Quina és l'actitud que provoca que tu actuïs d'aquesta manera? El que demanem perdó són de les nostres actituds que provoquen les nostres actuacions. Perquè moltes vegades te preguntes una actitud per què has dit una mentida? Doncs no ho sé. Si ho diuen, per què per això? Doncs no ho sé. Perquè m'ha vingut així. Oi? Potser el que havies de confessar-te és que faig les coses sense pensar-les. Doncs això ho has de treballar. Revisar-nos interiorment, les nostres actituds. Segon, aquí diu, dolor dels pecats. Bueno, escolta, te sap greu això que has fet? No, li he pegat una patada a l'altre. Bueno, te sap greu? No. Perquè no te'n va pegar abans, però no val que vinguis a demanar perdó que t'has pegat una patada a l'altre. Perquè si tu no te sap greu això, tu no estàs demanant perdó. Tu el que estàs fent és posar una assignatura en una cosa perquè s'allegri i doni el pas. No es tracta d'això. T'ha de saber greu això que has fet. Reconèixer que estàs posant el que tocava. Confessar els pecats. Dialoguem. Com dialogaries amb Jesús? Un Jesús que no et condemni. I el capellà tampoc ho hauria de fer. Doncs mira, Jesús, que no m'escolta. Que jo ho intento de ser bo, però és que me ve la mandra i m'enganxo a la tele i no hi ha manera. I el capellà que hauria d'utilitzar aquest sagrament és per fer un diàleg amb l'altre i fer llum sobre la seva vida. Què és el que fa Jesús? Qui t'ha fet saber que estàs despullat? On és el teu germà? On és el que et condemna? Què tens a la teva vida? Descobreix. I és un sagrament aquest, el del perdó, que hauria d'estar lligat també amb una cosa que està molt en desús, que és l'acompanyament espiritual. Això d'anar cada dia me confesso amb un altre, perquè me fa por i me fa vergonya d'explicar-li les meves coses al mossèn. Des del punt de vista del mossèn, quan a mi me ve algú, me confesso unes coses, m'aplica un problema i tal i qual, i ja no torni a venir, o me ve al cap de 2 anys, si no, m'he confessat moltes vegades, i me torna a demanar perdó del mateix, i llavors dius, bueno, què ha passat per aquí mig? Tu t'has de confessar però no has volgut arreglar el problema.
Si tu te ves confessant periòdicament, jo et puc anar ajudant també a dir, i has fet això? I com t'ha anat? Home, doncs potser ho hauries de tornar a intentar. No, doncs sí, m'ha anat bé, vale. I allò, què ho has pensat? No, doncs pensa. Llavors, que el Sagrament del Perdó ens vagi ajudant a superar les nostres males actituds i ens ajudi a caminar cada vegada amb pas més ferm. Llavors, la confessió també és un oferir la nostra limitació a Déu. Perquè sembla que a Déu només li podem oferir les coses bones. Mira, Senyor, què he fet, mira què bé que he fet, mira aquest servei que he fet a l'altre, mira que he donat aquesta caritat i tal. Oferim també les nostres coses dolentes, que ell també les vol. Per penjar-les a la creu. Jesús la creu que està dient, el teu pecat el penja a la creu, dóna-me'l a mi. Jo me'l carrego i el deixo clavant a la creu i ben enterrat. Dóna-me'l. Deixa'm que t'ho prengui, que et tregui el pes que portes a la motxilla i te la buidi. Deixa'm que et buidi aquesta motxilla. La confessió hauria de ser això. T'entrego el meu pecat i la meva limitació perquè tu ho transformis. Llavors després ve l'absolució, que és aquesta pregària que el capellà fa en nom de Jesús, de Déu i de l'Església, sobre el penitent i llenguatge. I després d'això ve la penitència. I la penitència no és allò de ara te'n vas, les escoles per nostres tres credos i Ave Maria i au. Això no serveix de res. O sigui, enteneu-me. Això m'arreglarà a superar el meu mal humor. Quan la penitència el que busca és reparar el mal que jo he fet. La penitència s'acau. La meitat dels meus béns als pobres i el que he estafat els retorno 4 vegades. Això és una penitència. Aquí al Teter, si te trobes que estàs davant de l'altar oferint la teva ofrenda, te'n records que estàs davant del tabú, deixa l'ofrenda, fes el favor d'anar a fer les coses. Ja tornaràs després. I a mi me trobaràs sempre, l'altre potser no ho trobaràs. Per tant, la penitència el que ha de ser és, de tot el que tu t'has confessat, quin compromís prens tu per arreglar alguna d'aquestes coses. Que en sortiràs o no? Però quin compromís prendràs per intentar arreglar una? Perquè si intentes agafar-ho tot no faràs res. El que més greu te sàpiga. Per això, quin compromís prens tu per fer-ho? Jo quan faig la penitència sempre dic això. I què faràs de penitència? De tot el que has demanat perdó, què és el que més greu te sap? Pues això dels pares, no? I què intentes fer aquesta setmana? Intentar arreglar això. Bueno, tal, llavors, quan te tornes a confessar, dius, i allò, ja ho has fet? Sí, com va anar? Bé. Molt bé.